perniciós i bullent, ple de cant i ple de vida, orgullós de mi mateix, com un illot sense vent o com si no hagués de ser possible. Soc poeta, monstre imprescindible, valent i preciós, valent pretensiós, malalt d'amor i malalt de tot. Dolça matèria, d'aigua moll. Ja m'han anat directament a la secció de poesia, a veure qui hi ha. Tenim aquí una persona que està mirant els llibres. Hola, què tal, com va? Agafa un llibre, és que tu vulguis. Estem aquí a la secció de poesia, la setmana del llibre en català, sí, aquí mateix una filera, una persona contemplant llibres, dèiem anar que n'agafi un, n'ha agafat un. Ara, per favor, recita-mos un poema, aquí mateix, please. Sí, el llegeix. Bé, poesies inacabades. M'estima, no m'estima, em romp les mans i els dits, que m'he trencat, a l'aire engego tal com pel maig es fa l'endevinalla, trencant les fulles de la margarida. Que l'afaitat mostri els meus cabells blancs, deixeu venir en tropell l'argent dels anys. Espero, crec, que en segles no vindrà vers mi la vergonya sensatesa. No, la vergonyosa sensatesa. M'has deixat. Molt bé, un fort aplaudiment per ella, sí? Perquè després diguin que no tot és poesia, efectivament, tot sí és poesia. Blanca. Doncs ara que estem a casa seu, llegiré una represa d'en Ramon Llull d'un contrast entre el temps pretèrit i el temps esdevenidor de l'arbre exemplificat. Es diu el poema Espill i Caramida, Caramida és l'imant o la pedra imantada. Recontes que l'espill amb sa lluna i la pedra caramida amb sa tracció se contrastaren sobre l'amor, car cascú deia que era seu. L'espill al·legava que l'amor era seu, per so cor reflectia sus raig vers los amants, reflectint-los un amor. I la pedra caramida deia que l'amor era seu, per so que en son cos s'hi troba l'escura semblança de com lo tacte l'esprit dels amants se fa venir l'un a l'altre, troca llunyança, s'arromp. De mentre que n'així contrastaven, dix l'espill amb sa lluna que elegissen un jutge qui partís llur contrast, e dix que fos jutge a l'overs, qui estava en lo mig de tot. I la pedra caramida dix que veritat era que el vers era per tot enmig, mas no oferia la sua voluntat, car més amava la lluna i son raig que el tirar cap a si, que és propi d'imant. I dix que ella tenia per bo que la besada en fos jutge, qui estava en lo mig dels dos, busca aquesta, neix d'amor. Mas l'espill amb sa lluna dix que no era jutge convenient lo bes d'amor, car major proporció i concordança havia amb la força que trau com magnet que amb la imatge que dona son éssers. E doncs no se'n pogren a venir ni pogren a trobar jutge cominal, e combateren-se ab dos, troque de laços, jaquiren lo reny. E car l'amor no amava més espill que a caramida, ni atracció que a reflex, per raó de s'amplitud i de son gest vers l'infinit, fou finit, lo dit contrast, gasanyà l'amor de tot i esdevingué l'amor per tot.